Bé, ja falten 4 o 5 quilòmetres per acabar l'etapa. De moment no m'ha plogut, que és el que més em preocupava, que per això he anat a Pinyon avui. Aviam si se m'aguanta el temps fins al final. Ai, estic arribant a un poblet que es diu Cirunya o Cirenya o alguna cosa així. També són indepes, ho veieu? Tot groc, tu. Aquell poblet d'allà al fons és el final de la meva etapa. 25 quilòmetres avui. Manda huevos. Apa. La sortida del sol. Ja estic caminant, deuen ser les 7:30. Està ennuvolat, encara que per allà es vegi el sol. Per aquí on camino hi ha bastants núvols. Aviam si avui em respectarà el dia com ahir. Domingo de la Calzada. És el millor alberg que he estat, Un hippie, música de fons, molt maco, molt agradable. Vídeo de 2 etapes. L'últim tros d'avui l'he fet amb autobús. Doncs res més, fins demà.